Hola, estem aquí amb la Olivia Prior. Hola, Olivia, com estàs? Hola, molt bé. És investigadora del bio i és una de les dones que hem convidat amb motiu d'aquest 8M per parlar sobre coses que ens afecten a les dones i per conversar una mica sobre la seva trajectòria professional i personal. Olivia, moltes gràcies per haver acceptat A vosaltres. estar aquí amb nosaltres en aquesta conversa. Mm. Estàvem parlant de la teva tesi doctoral. Em comentaves que la volies presentar just a depositar a finals d'any i estava com intrigada de saber exactament què és sobre què versa la teva tesi doctoral. Doncs a la meva tesi el que faig és intentar extreure més informació de les imatges mèdiques. ¿Vale? I quan dic imatges mèdiques dic, per exemple, el TAC. TAC, no sé si et sona, tomografia computeritzada. Bàsicament és com rajos X, no? Llavors, a la pràctica clínica, els pacients que tenen càncer, càncer del fetge, ¿vale? Que és el que jo estic fent ara, se'ls fa aquestes imatges, no? Fan tacs, rajos X, per veure on són les metàstasis i com de grans són. Però ja està. O sigui, com que les imatges de la pràctica clínica ara mateix només s'utilitzen per això. Llavors jo, amb la meva tesi, intento veure si d'alguna manera puc extreure més informació. Per exemple, dins del tumor hi ha zones que es veuen més fosques o més clares, no? I això es veu a la imatge. Però ara mateix no hi ha cap manera de quantificar això i veure si realment després ajudaria els metges a escollir millor un tractament. Per exemple, jo què sé, una quimioteràpia A que funciona millor en tumors foscos i una quimioteràpia B que funciona millor en tumors més clars. Llavors jo he fet com una mena d'experiments, no? al grup, bueno, jo no sola, amb tots, per veure si podem quantificar aquesta heterogeneïtat dins dels tumors amb les imatges mèdiques i veure si és rellevant a la pràctica clínica. Que interessant. I com ho portes? Perquè ara estàs just en aquell punt, no? Sí. Que em deies que havies de començar aviat a escriure, què tal? Ho porto. que ja és bastant. No, però bé, en general ho porto bé perquè al final el grup ha crescut molt els darrers mesos i llavors com que tinc més recursos. O sigui, a la mínima que tinc un dubte o una pregunta, ja sigui més les parts de codi o més la part clínica, és que hi ha radiòlegs del grup, hi ha enginyers físics, o sigui, és una passada. Llavors m'estan ajudant molt i tinc moltes dades, que també és important per contestar bé la pregunta. Llavors, segur que anirà molt bé. Esperem. No tenim dubte. Sí. D'aquí 6 mesos, quan estigui escrivint la tesi, tornarà a preguntar com estic. Sí. Com a investigadora o com a dona que s'ha dedicat, no? Fundamentalment a la ciència, has trobat que pel fet de ser dona hagi costat més algun aspecte o has detectat que pel simple fet de ser dona hi ha hagut coses més difícils que has hagut de superar que no pas una altra persona o un home, per exemple? A nivell d'oportunitats que he tingut, jo considero que no. He tingut molta sort, que vaig néixer en una família que, o sigui, amb recursos per anar a la universitat i tal. A la universitat no em vaig trobar amb cap professor o cap, no sé, com diferències així a nivell de recursos, no? Com més que, no sé, alguna cosa més pels nois que no per les noies. Llavors, i el màster i pel doctorat, a les beques i tal, el mateix. Llavors, a nivell de factors externs, per dir-ho d'alguna manera, no. Però a nivell de factor intern sí que m'he donat compte que pel fet de ser dona he hagut a vegades com de superar una mica això que algunes dones tenim, jo m'inclou, que a vegades no demanem el que volem. No sé com explicar-ho, ¿vale? Perquè o sigui, és una cosa que mai m'havia donat compte fins a la universitat, que, no sé, veia com quan estàvem acabant els nois, quan ja buscaven pràctiques i això, com que els hi costava menys demanar les coses i presentar el seu currículum com amb tot el que havíem fet. I les noies que teníem el mateix currículum o millor, a vegades ens feia cosa ficar, jo què sé, doncs, un projecte que tampoc ha anat tan bé o un projecte que no era tan gran, doncs no el ficàvem al currículum. O teníem com més por a vegades a demanar a algun professor una carta de recomanació, que és una xorrada i estic generalitzant perquè estic parlant de la meva experiència, no? Però sí que em vaig començar a donar, perquè la meva carrera, enginyeria biomèdica, just hi havia 50% dones i 50% homes,
I no sé, després, a l'hora de buscar màster i feina i tal, al final vam acabar tots iguals, però els nois anàvem una mica més ràpid, perquè, no sé, teníem com més clar les coses que volien, o no més clar, però ho demanàvem com, sí, amb més facilitat. I amb les noies de la carrera ho hem parlat molt i creiem que a vegades és com si a nivell de societat, no sé, a nivell intern ens costa més a vegades demanar el que volem i ens costa més com vendre'ns. Per què creus que passa això? Perquè jo crec que a nivell de societat sempre ens diuen una mica que que hem de caure bé o que hem d'agradar una mica més. I no directament, O sigui, a mi mai els meus pares o ningú de ciutat m'ha dit ai, somriu més. Que això a moltes noies ha passat. No, però no sé, indirectament, com que a vegades si li vols demanar alguna cosa, no sé, com que sembla que sigui agressiu. I els nois això a vegades no ho pensen. O sigui que pel simple fet de ser dona, o sigui que es suposen una sèrie de comportaments que històricament han estat com diferents, o simplement estem parlant de demanar les mateixes oportunitats al final, no? Sí, o sigui, ho penso, és una xorrada, però una època que vaig estar de cambrera, o sigui, sí que em passava que si a vegades contestava una mica més agressiva, un cop em van dir ai, que borde. Però és que el meu company mai. Saps? Llavors jo crec que aquestes petites coses tu després ho vas assimilant, creixent, i llavors és com que no vols ser agressiva i no vols ser... O sigui, vols com una mica caure bé. No sé, ho he estat pensant amb els meus amics de la uni i no sé, almenys nosaltres estem una mica d'acord que a vegades en el meu grup les noies com que volíem abans no fer mal a ningú o caure bé que no demanar el que volíem demanar per si no queien bé o ens passàvem o el que sigui. I els nois no tenien tant això. Llavors, a l'hora de buscar feina, buscar màsters, demanar cartes de recomanació per beques o el que sigui, això també afecta. Llavors, a nivell intern, jo crec que jo mateixa m'ha costat adonar-me d'això i m'ha costat pensar, vale, a vegades està en el teu cap això de que sonis agressiva o de que l'altra persona vagi a dir-te que no o el que sigui. O sigui, ja està, demana el que vulguis perquè si no demanes no t'ho donaran. I creus que en les noves generacions, amb les noies, no? Les nenes que ara pugen, potser això que s'ha fet una mica de feina i que ho viuen des d'un altre lloc o potser ho veuen d'una forma diferent? Creus que en aquest sentit hem anat cap endavant o cap enrere? Cap endavant, 100%. O sigui, just, per exemple, el grup nostre, no?, que ara hi ha una noia que acaba d'entrar, una de les primeres coses que em va dir que estava demanant beques és com jo vull saber el sou. Vull saber el sou 100% i és una cosa que jo, per exemple, quan vaig entrar aquí no vaig demanar a l'entrevista. I dius, per què? És que, no sé, després parlant amb la Raquel, la meva jefa, ella em va dir, és que les noies no acostumen a preguntar, vale, quan cobraré? I els nois sí, i jo, que fort. I ara les noies que entren sí que ja ho pregunten. És curiós perquè és una cosa molt del dia a dia, que al final és una cosa que, no? Igual que demanes horari... És superimportant, i és que a més és una cosa, i més pel doctorat, perquè el doctorat normalment estàs 4 anys cobren el mateix, o 3 anys cobren el mateix, i l'últim sí que puja una mica, però en general els que escollim fer ciència a Espanya, fer el doctorat en Espanya, sabem que acabarem amb 29 o 30 anys sense molts estalvis, llavors és superimportant les condicions per tot. I és molt fort, ara penso, o sigui, per què no, en plan, com que m'hagués conformat amb qualsevol cosa, no, doncs per què no vaig preguntar el primer dia, no, penso més. I sí, no, està canviant, o sigui, i es veu també en reunions. O sigui que, no sé, durant el màster, per exemple, que no fa tant, no? Fa 3-4 anys, però sí que he estat en elements una mica diferents i a vegades les noies preguntaven menys que els nois i almenys en aquest grup en el que estic, i últimament no ho veig tant. Sí que és veritat, en congressos encara passa, però jo crec que també és perquè en general hi ha menys dones fent ciència que homes. A nivell de PhD no. Jo, pel que he vist, a nivell de PhD més o menys el mateix, però després vas pujant a nivell de senior investigator i tal, PI, i hi ha menys dones. I a congressos veus que quan després d'una xerrada, quan és el torn de preguntes, normalment són més homes que pregunten que les dones.
Sí, encara hi ha Sí. un salt per fer en determinats àmbits, no? Sí. D'imposicions, sí, això és veritat. Tu has estat una temporada vivint fora, no? Estudiant, treballant. Has vist alguna diferència versus, no ho sé, en aquest àmbit, no? De viure a l'estranger, d'estar aquí. Hi ha diferències o podríem dir que pràcticament les mateixes coses passen a tot arreu? Jo, pel que he vist, o sigui, el màster el vaig fer als Estats Units i l'estància del doctorat a Cambridge, a Regne Unit, i no he vist diferències. O sigui, el mateix. O sigui, les dones, quan parlem de coses de dones, acostumem a dir el mateix, que ens hem sentit de la mateixa manera, ens ha passat el mateix, o ens ha anat bé de la mateixa manera, i no he vist cap diferència a nivell de geogràfic. Això pel que fa a l'àmbit professional, des d'un punt de vista personal i sense entrar molt en la intimitat, pel fet de ser dona en el teu dia a dia, creus que et condiciona d'alguna forma el simple fet de ser dona i no ser home en algun àmbit, no? No sé, el fet de sortir o el fet de viure algun tipus d'experiència o... A nivell tant professional com personal. Personal, sí, és allò que dius, no sé, doncs mira, jo crec que pel fet de ser dona em passa això, que d'una altra forma no em passaria, no? Sí, o sigui, a nivell personal més que professional, perquè tinc la sort que treballo en un lloc, no? I he escollit una feina on, no sé, de moment no he patit moltes coses així masclistes, però a nivell personal sí que em condicionen moltes coses. O sigui, d'entrada em surt una mica més car ser dona, perquè si surto de festa o surto a sopar i estic lluny de casa, em penso si vull anar caminant. Crec que la meva parella, que és un home, o els meus amics no s'ho pensarien tant, no? Això ho pensava molt a la uni, perquè ara ja no soc tot a discoteques, vale? Però nosaltres a la uni sortíem molt a Polo, estava lluny de casa, i clar, o sigui, a la tornada, doncs, els nois anàvem caminant, potser, no? Però nosaltres potser o un taxi o el bus, però juntes, no soles. Llavors, et surt més car d'entrada, saps? Algunes coses. I després, bueno, no sé, temes a vegades de com vas vestida i tal, per si et diuen coses o algú, no sé. Jo crec que gasto més energia mental en pensar el que vesteixo que no la meva parella. I no per un tema estètic de veure si m'agrada més o menys, sinó per potser comentaris que podria rebre. Jo crec que la meva parella mai ha pensat en quin comentari podria rebre. I jo sí, perquè o sigui, a mi m'han passat coses, no? Que m'han dit, mai li han dit res per la meva vestia. Llavors sí, coses així. És curiós que haguem de gastar energia en aquestes coses que no caldria, no? Ens estalviaríem molt de temps i també és que és moltes temps, preocupacions. energia mental i diners. Crec que de fet en 3 coses. Sí. No, és curiós. Sí. I també coses... sí, no sé, a vegades com que hi ha coses de la vida, en plan, pensar en un regal, pensar en, jo què sé, on quedem, coses així que en alguns grups d'amics, com que ja per defecte, són les noies que ho fan. I ho penso molt perquè el meu grup d'amics també, el de l'escola, no de la uni, però ho parlem molt, perquè arriba un moment que és com, per què estic gastant energia mental fent una cosa que és de tots? Llavors, ja, deixo de fer-ho perquè algú més ho farà, no? I sempre és una altra amiga. I dic, no, espera't, i s'ho facin, perquè és que també ho han de fer, però sí, aquesta, no sé per què, per defecte, ja s'assumeix que... Se t'associa, per ser de ser dona se t'associa. Que el regal ho esculls tu i ho organitzes tu, ho vas a comprar tu, i és temps i energia mental. I no sé, potser sembla una xorrada, però és que no sé, el meu grup d'amics sempre són les noies que pensem en aquestes coses. Jo crec que és bastant comú en els diferents grups. Això és que és una cosa bastant comuna. 2 coses per acabar. La primera és si t'haguessis de quedar amb una experiència d'aquelles que pel que sigui t'hagi impactat, pel fet de ser dona al llarg de la teva vida, tant professional com personal, que pensessis que jo segurament no hauria d'haver passat, amb quina et quedaries? Uau. Pots prendre el teu temps, ja sé que és una pregunta complicada. Bueno, tinc una... un parell, puc dir un parell? Clar, una va ser un congrés que va fer molta ràbia perquè els congressos acostumen a durar entre 2 i 5 dies i jo el primer dia vaig fer clic amb un investigador
era un postdoc dels Estats Units i just, en plan, vam començar a parlar d'un tema, d'un paper i tal, que no sé, va anar molt bé la conversa. I el següent dia, o sigui, també vam parlar, després una xerrada i tal, i no sé, vaig pensar com, ai, que bé, no? O sigui, al congrés sempre parles amb molta gent, però hi ha sempre algunes persones que dius, és que pensem el mateix, o m'has fet pensar en aquesta pregunta diferent i això. I bueno, el tercer dia, que per la nit era la festa del congrés, em va enviar un missatge de que si estava dormint sola, que podia dormir a l'hotel. I em va fer una ràbia, tio, perquè portava 2 dies... O sigui, ja quan vaig fer el missatge, de les primeres coses que penses és com, vale, tot ha sido mentida. O sigui, tota la ciència que hem fet realment tu... O sigui, que hem parlat, tu volies parlar amb mi per la ciència o volies per una altra cosa? I és com... I també vaig pensar com, o sigui, de tots els congressos, de totes les converses que he tingut, en plan, han sigut... O sigui, a vegades, saps? Perquè aquest home em va enviar el missatge i ho va materialitzar, però pensar en altres converses que has tingut... Totes les vegades que Sí. no s'havia materialitzat d'una forma tan clara. I penses en plan, ai, potser era per això i no per com Mhm. parlo, com penso el que estava dient, saps? I em va fer una ràbia, tio, per un cop que tenia una conversa... Bueno, que acostumo... O sigui, tinc sort que puc parlar del que sigui a nivell de ciència, no? Però, no sé, hi ha converses més maques que altres i em va fer una ràbia perquè aquella la tenia com molt maca de, que guai, que interessant aquest tema que estem parlant. I pam. I sí. I després l'altre que em passa és al treball de fi de grau vaig contactar amb un investigador que m'expliqués com havia fet una cosa d'un paper i l'home va ser molt simpàtic, em va enviar com, bueno, em va respondre a l'email com l'havia fet i em va fer com un petit vídeo explicant, perquè era un software de com s'utilitzava, 10 segons. I li vaig anar al meu tutor i li vaig dir com, joder, que guai que m'ha contestat això, no? I la resposta del meu tutor va ser, això és perquè ets dona. En plan, si hagués estat un home no hauria sigut tan simpàtic. Això el teu tutor, Sí, directament. i em vaig sentir com una mica en plan, vale. És que és la mateixa sensació que el congrés, saps? En plan, vale, no per jo com a científica o futura científica que ha escrit el mail així, que ha demanat just aquest Per tema. les meves, no? Sí, competències o pel que dona, sigui. sí. Exacte. Ja sé com, vale, gràcies. I com et vas sentir? Òbviament, imagino que hi ha un punt de frustració i de ràbia com molt important, no? Sí, ràbia i home, en aquell moment m'ho vaig creure. Ara ja no. O sigui, saps? Però en aquell moment, que tenia 21 anys, sí. Déu-n'hi-do. Sí. A més, crec que és difícil reaccionar a determinades edats, no? Que potser no tens les eines suficients com per saber què has de respondre i com has de respondre. I també que quan ets jove i dona, a vegades no saps si és perquè ets jove, perquè es dona algunes coses o com et contesta la gent o a vegades com, jo què sé, en una reunió si t'estan interrompint tant, no saps si és és perquè sóc jove, és perquè sóc dona o és una mica dels dos o és perquè independentment del meu sexe i la meva edat ja consideres que no ho estic fent bé, saps? No sé, és difícil. Per això és difícil parlar-ho també, perquè tampoc vols, saps? De vegades segur que t'ha passat, no? Que et calles moltes coses perquè penses com... Tampoc vull donar la nota o vull pensar que, bueno, està en el meu cap o que sí, però... Sí, passa amb més freqüència del que jo també m'he trobat, per ser dona en posicions així de lideratge des de fa molts anys, doncs al final has de valorar, no? Sí. També per la teva pau mental i per fer coses, no? De dir, bueno, ho acabaré demostrant, perquè al final ho acabes demostrant, no? Amb la teva feina i la teva competència, però és veritat que costa assumir determinades coses i acceptar que t'estiguin dient coses pel fet de ser dona, no? Això és una feina que tenim totes que fer i no l'hauríem de fer, o sigui, no hauria de venir ja de base sola. Però bueno, sí, intentem perfectament. Energia mental tota vegada. I ja per acabar, Olivia, si volguessis deixar un missatge a les persones que ens estiguin mirant en aquest dia del 8M que estem intentant reivindicar, no? Que entre tots i totes podem canviar les coses, què voldries dir? Quin missatge voldries o no? Crec que com a dona hi ha una alta probabilitat que et passin coses que no et passarien si fossis home, però que ho parlis tant amb homes i dones del teu voltant que tu creguis que poden escoltar, perquè no estàs sola quan et passin aquestes coses i no estan al teu tampoc. I perquè a totes ens passen. Llavors, no crec que hem d'anar caminant per la vida esperant-lo, o sigui, esperant que et passin aquestes coses, perquè tampoc és això, aquesta l'actitud, no? O sigui,
però segurament hi ha una altra probabilitat que et passi, llavors costa identificar-les a vegades. Llavors és important fer com una decisió constant de la gent que et rodeja, que et sàpiguen, o sigui, que sàpiguen una mica estar alineades en aquest tema i que es pugui parlar. A vegades és molt incòmode amb gent més gran o amb grups d'amics on hi ha més nois que noies, perquè tot que es puguin imaginar com et sents mai ho entendran, perquè són homes, igual que jo mai entendré coses de persones racialitzades, perquè sóc una dona blanca, però bueno, et poden escoltar i s'ha de parlar. I llavors, sí, això, important saber que segurament et passi i que quan et passi parlis amb la gent que a més et pugui ajudar al voltant, que segur que et poden ajudar. Doncs ens quedem amb aquest missatge que ha dit l'Olivia, molt important parlar-ne, parlar de les coses que ens passen, i és una forma també d'avançar i d'implicar altres persones per millorar-ho i per trobar solució, perquè si no ho parlem, doncs no sabrem què passa, no? Olivia, ha estat un autèntic plaer, moltíssimes gràcies per compartir la teva experiència amb nosaltres i fins molt aviat. Merci.